I som aquí perquè això devia començar fa molts anys, amb l'energèsia, amb la romanitat, amb els visigots, amb els moros, molt moros i molts moros, amb els cristians. I entre ells, aquell nen, Jaume, que va venir aquí orfe i protegit dels templers i el van fer rei aquí al costat, i és en el seu segle, en el seu regnat, que es construeix aquest espai on som. Gràcies a aquests germans grans que sou aquí i gràcies als nostres germans grans d'Altany, molts hem après moltes coses i avui en repassarem algunes i també ens adonarem que algunes, tot i aprendre-les, tot i saber-les, encara les hem de tornar a dir. El camí és ben sabut.